Començarem ara amb la ponència de la doctora Anna Sans, que és la coordinadora de la Unitat de Trastorns d'Aprenentatge de la UTAE i del Servei de Neurologia de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Ja he fet abans alguna referència més personal amb ella. És una persona amb molta experiència amb trastorns d'aprenentatge i bé, doncs sense més, aquí la teniu. És una qüestió simplement d'organització. Després d'aquesta ponència farem una estoneta de descans. D'acord? Gràcies. Molt bé, bona tarda. Primer de tot, gràcies per la invitació a tota la Federació d'Associacions de Catalunya i especialment en aquest dia, que és un dia emocionant per tot el que ens acaba d'explicar la consellera i que esperem que sigui un abans i un després amb tot l'enfoc i tot el maneig del TDAH en el nostre país. Jo sempre que parlava de TDAH em dedicava una estona a intentar convèncer que el TDAH existia, a donar explicacions per veure si ara ja he decidit que prou. El TDAH existeix, n'hi ha prou evidència científica, els altres trastorns de l'aprenentatge o altres problemes d'aprenentatge també existeixen, es coneixen força què és el que passa més o menys... Ui, això era la impulsivitat. Què és el que passa en el cervell de cada un dels trastorns de l'aprenentatge. Vull dir que hi ha tota una sèrie d'informació i d'evidències científiques que permeten en aquest moment diagnosticar amb seguretat i que, per tant, seguir posant en dubte que això no és veritat, doncs penso que bé, que ja hem de prescindir una mica de justificar i d'intentar convèncer algú. En el cas del TDAH es coneix perfectament, tot i que evidentment sempre hi ha coses que queden per conèixer, però on està el problema del lòbul frontal, què passa a nivell de les substàncies químiques que fan la transmissió entre neurona i neurona i que hi ha un component genètic molt important. I d'això n'hi ha evidències indiscutibles. Hi ha moltíssimes sèries sobre el pronòstic de les persones, dels nois amb TDAH, de les persones afectades. Aquesta és una de tantes, però que penso que és significativa perquè és d'un grup de nois amb una mitjana de 20 anys que havien estat diagnosticats de TDAH i que no havien fet cap tipus de tractament. Podríem comentar moltes coses, però només que ens fixem en això d'acabar els estudis obligatoris només el 68% dels TDAH respecte al 100% del que era el grup control, és a dir, sense TDAH. Això, com tantes altres coses, ens dona ja una idea de la importància d'aquest tema. Després la Rosa us parlarà al llarg de la vida del TDAH, perquè és una cosa que no és de la infància i de l'adolescència, sinó que també afecta evidentment a l'edat adulta. I podem veure com ja a preescolar molts nens amb TDAH comencen a donar ja les primeres mostres, especialment en problemes de conducta o de comportament. A primària això continua, comencen els problemes escolars, el baix rendiment escolar. Fins i tot amb nens que no tenen problemes conductuals, que són TDAH purs, només amb dèficit d'atenció. A primària comencem ja amb aquests problemes, les dificultats de relació social, la baixa autoestima. Anem cap a secundària, aquí ja anem malament si no hem fet res. Els problemes escolars persisteixen, la relació social, la baixa autoestima. Comencem amb els problemes legals, inici de consum de tòxics i de conductes de risc i els accidents. Tot plegat es va complicant de tal manera que es pot veure la importància del TDAH com un problema realment de salut pública, perquè el que representa per la salut i per l'economia del país tot
tot aquest possible pronòstic és moltíssim més del que suposa fer un tractament correcte des de les primeres etapes infantils. Bé, aquest és un grup de nanos de la nostra unitat per veure que de nens que consulten en una unitat específica de trastorn de l'aprenentatge, els diagnòstics més freqüents, més del 50%, són la dislèxia i el TDAH. Sols o acompanyats, perquè són dos trastorns que moltes vegades estan de forma comòrbida. Amb això ja veiem que realment només que aquests dos trastorns s'abordessin bé, moltíssims dels problemes d'aprenentatge dels nens de les escoles canviaria moltíssim la manera de portar-los i el seu pronòstic. Ara no fa massa vam voler analitzar un grup de nanos que nosaltres havíem vist el 2004 i una equivalència de nanos que havíem vist el 2011. Vam veure que en el 2004, igualment en el 2011, l'edat mitja de consulta és aquesta, és a dir, tard. I la veritat és que ens va desmoralitzar molt quan vam veure que del 2004 al 2011 les edats de consulta dels nanos no havia variat. Però, en canvi, quan miraves en les històries clíniques, quan havien començat els símptomes o les manifestacions d'aquell trastorn, veus que en més de la meitat dels casos els pares et diuen, o per les notes escolars veus que als 5 anys o inclús abans, més de la meitat dels casos estava donant ja signes d'alerta. Que això no vol dir que fem aquí un diagnòstic, el diagnòstic és el menys urgent. El que interessa és detectar sintomatologia de risc i començar a actuar. Després ja farem el diagnòstic segons com vagin les coses, però aquella actitud de no fem res, esperem i una espera passiva realment és nefasta per aquests nanos. La resta de nanos entre els 6 i 8 anys i el 9% a les famílies per la història clínica veies que la sintomatologia començava més enllà de 8 anys. O sigui que realment quan un veu que cada vegada que parlen de modificacions de les reformes educatives en aquest moment, sobretot a l'estat espanyol, que vinga, que hem d'anar cap a secundària, ja què fem a secundària, separar, els nanos no volen estudiar. A veure, això molt bé, però això és per pal·liar el que ja és un fracàs. Tot el que no sigui actuar preescolar i primària no ens canviarà en absolut el panorama que tenim en el nostre país de fracàs escolar. Hi ha molts factors que intervenen en el rendiment acadèmic dels nens amb TDAH. El primer de tot, i he de posar, perquè em pertoca també el que és l'àmbit sanitari, realment és poder una de les primeres pegues que es troben molts afectats per TDAH, per manca de sensibilitat, tant per part de pediatres com de psiquiatres i de metges en general, manca de sensibilitat sobre el tema, manca de formació, però he de dir que almenys des del món de la pediatria cada vegada hi ha més pediatres d'assistència primària que estan motivats i que s'intenten formar i que realment col·laboren molt en el maneig correcte d'aquests nanos. I després hi ha les peculiaritats de l'alumne amb TDAH, que són moltíssimes, el paper de l'escola i com influencia també la família. Les peculiaritats de l'alumne amb TDAH. Penso que no hi ha res més gràfic que mirar les notes d'aquesta nena que va consultar als 8 anys, però que era una nena que només mirant les seves notes ja veies que a parvulari ja hi havia dificultats de comportament, era moguda, tenia dificultat per complir les consignes, poc polida, li costa mantenir la postura correcta per treballar, es mostra dispersa i dificultats de lectoescritura. A parvulari. A primària, exactament el mateix. Moltes dificultats per centrar i mantenir l'atenció, impulsiva, hiperactiva, no és autònoma, està inquieta fins i tot amb les activitats lúdiques. Segueix tenint dificultats de lectoescritura. A segon de primària estem exactament igual. I aquí això no alerta a ningú fins que són els pares els que consulten i és una nana amb un TDAH i una dislèxia.
Quan un està sensibilitzat i té una mica de formació sobre tots aquests temes, a veure, és que ja només mirant aquestes notes quasi tens ja el diagnòstic. I per descomptat el que has de poder fer és actuar ja d'una forma immediata amb mesures molt específiques, que a més hi són, mesures específiques per aquestes dificultats de lectura, mesures específiques pels problemes d'atenció a cada grup d'edat. Vull dir que a parvulari ja a educació infantil es pot començar a actuar. Aquest és un nano que consultava als 15 anys, consultava per un baix rendiment escolar i estava fent tercer d'ESO. En els informes escolars de l'ESO, actitud passiva, cap interès, distret, oi filla, pendent del que fan els companys, que no pas de treballar, dificultat a l'hora d'organitzar-se, etc. Va repetir primer per totes aquestes coses, i seguim dient que podria fer molt més del que fa i que segueix estant poc centrat a l'aula. A segon hem seguit igual, no fa els deures, passiu, apàtic, ha d'estudiar més, a tercer d'ESO ha d'estudiar més, ha de millorar la feina quan toca, ha de millorar l'atenció. Però clar, vas a les notes... A les notes d'educació infantil i primària, sobretot primària, ja li estàvem dient el mateix que se li està dient a secundària. A segon de primària podria rendir més, es distreu, no acaba les feines. És exactament el mateix que està fent a l'ESO. Si amb tota aquesta història no fem res, aquest nen té poques possibilitats a part de fracassar. I insisteixo, no deixeu de mirar les notes dels nanos, és sobretot els mestres, perquè realment donen moltíssima informació. Veure com aquell nano ha funcionat als cursos anteriors t'informa moltíssim de com aquest nano, perquè, insisteixo, tota aquesta història des de segon de primària fins a tercer d'ESO que tenim d'aquest nano és típica d'un nen amb un dèficit d'atenció i hiperactivitat. És que no pot tenir masses coses més. Llavors, l'únic que falta és, evidentment, tenir els ulls oberts per voler-ho veure. Moltes vegades es simplifica molt el TDAH i són nens que són moguts, que són impulsius, que són inatents. Això una mica és el que es veu, és la punta d'iceberg. Però el TDAH és molt més complex. Hi ha unes disfuncions cognitives específiques, fonamentalment el que són les funcions executives, depenent del que és el lòbul frontal del cervell, amb la que hi ha la memòria de treball fonamental, la flexibilitat, la banca de planificació, dificultat per inhibir respostes, etc. Ja també s'ha de tenir sempre present que hi poden haver altres trastorns associats i el que tinguem un diagnòstic de TDAH no vol dir que no haguem de pensar que pugui haver alguna d'aquestes coses i per tant estar alerta. I després s'ha de tenir molt en compte la disfunció que es crea a les famílies, moltes famílies de nanos amb TDAH, pel fet que moltes vegades a la família hi ha persones amb el mateix trastorn i per tant les mesures educatives i així són a vegades molt difícils de posar en marxa i per l'estrès que crea a les famílies un nano amb TDAH, perquè realment el que diuen sempre és que no hi posem límits, és que no li eduquem, realment educar amb un nen amb TDAH si ningú t'orienta és realment complicat. Bé, els problemes escolars del TDAH poden estar en relació als seus problemes de conducta i de relació i després amb els problemes de dificultat d'aprenentatge. No entrarem en els problemes de conducta i relació, es coneixen més, i entrarem una mica més en el que són els problemes d'aprenentatge. I els problemes d'aprenentatge poden ser-hi perquè hi hagin altres trastorns associats, sobretot el més freqüent la dislèxia, i hem d'estar sempre alerta de que no vagi associat en aquest trastorn. Els dislèxics tenen un problema de mecànica lectora, de fluïdesa lectora. Això al nano amb TDAH no li passa. El nano amb TDAH té sobretot problema de comprensió lectora. Vull dir que un TDAH que té molt poca fluïdesa lectora és molt possible que sigui, a més, lèxic. Si se'l tracta i tot millora, però la mecànica lectora no millora, la fluïdesa, la velocitat no millora, molt probablement aquest nano també és dislèxic. I això s'ha de contemplar. Entrarem en aquests trastorns d'aprenentatge perquè no ho podem tractar pas, però tractarem del que poder es parla menys, del que són els problemes d'aprenentatge que tenen els nanos amb TDAH pel propi dèficit de funcions executives que té el TDAH.
I es veu claríssimament que quan hi ha un trastorn d'aprenentatge, la necessitat de mesures de repetició de curs, de professor de reforç, d'una aula especial, és molt més elevada quan hi ha un TDAH associat a altres trastorns de l'aprenentatge. Bé, doncs amb el nano amb TDAH ens trobarem, més o menys a l'aula, ens trobarem amb tot això, amb un nen que presenta les feines poc polides, que li costa resoldre els problemes de matemàtiques, que és poc conscient de les seves mancances, que sempre dona la culpa als altres, que vol fer les coses ben fetes però no se'n surt, que li costa complir les normes, que fa sorolls, que parla, que busca sempre excuses per tot, que s'aixeca de la cadira, que quan s'esforça fa les coses millor. Que perillós és això. Tots, quan ens esforcem durant una estoneta, som capaços de fer les coses millors, però aquell esforç som incapaços de mantenir-lo. I el nano amb TDAH molt més. Un nano que no apunta els deures a l'agenda, que no sap gestionar el temps, que ho perd tot, que té una mala comprensió lectora, que contesta de forma precipitada, que no espera el seu torn, i moltes coses més que tots coneixeu. Qualsevol cosa els hi serveix per perdre això. A vegades no es mouen, però són aquests nens que es perden en els seus propis pensaments, són pensaments que sense que ells vulguin els hi van venint al cap i que són incapaços de controlar-los. Bé, parlàvem del lòbul frontal, que és el protagonista en el TDAH, i d'aquesta part dorsolateral del lòbul frontal hi ha una sèrie de funcions que són fonamentals de tenir en compte en les persones amb TDAH per entendre què passa amb el TDAH. Un d'ells és la memòria de treball, en parlarem després en més detall. Les funcions atencionals n'hi ha moltes, la funció lectiva, l'atenció alternant, etc. I aquí moltes vegades diuen, però és que amb allò sí que està atent, mira, d'allò també se n'entera, tu sent això i mira si està atent. El problema que tenen el TDAH és el problema de l'atenció sostinguda, aquella atenció que s'ha de mantenir al llarg del temps, malgrat que aquella tasca sigui avorrida i no em gratifiqui d'una manera més o menys ràpida. Aquesta és l'atenció que li costa a la persona amb TDAH. I la monitorització de la pròpia conducta per poder anar rectificant, i la resolució de problemes complexos és unes de les coses que depenen d'aquesta estructura cerebral. Ara què li passa? Molt bé, doncs com deia, parlarem, hem dit 4 pinzellades de cada una, però parlarem de la memòria de treball. És una funció fonamental per qualsevol acte intel·lectual complex, és una funció que l'estem posant en marxa constantment i que totes les persones que han d'ensenyar o han de treballar amb nanos amb TDAH han de tenir molt clar, perquè si no s'entén aquest concepte de memòria de treball i com li falla a la persona amb TDAH, ens costarà molt d'ajudar-lo. La memòria de treball és aquella capacitat que tenim de mantenir la informació online durant un temps curt, mantenir-la, manipular-la i per fer tota una sèrie de processos cognitius. Per exemple, ara mateix, si esteu seguint el que jo us vaig dient, doncs quan he dit una frase, aquesta frase us ha de quedar en el cap perquè la següent la pugueu lligar i així successivament. La persona amb TDAH té una memòria de treball molt dolenta i moltíssimes de les dificultats que té ja el nano a nivell escolar i també posteriorment és per culpa d'aquesta baixa memòria de treball. Amb els problemes de matemàtiques és un constant, tots ho sabeu, la comprensió lectora i els problemes de matemàtiques a partir de tercer de primària. Havíem llegit bé, havíem après a sumar, restar bé, però el que venen els problemes de matemàtiques i la comprensió lectora, en allà comencem a punxar.
Li diem en el nano que hi ha 3 caixes grosses, que dintre de cada caixa grossa n'hi ha 3 de mitjanes i que dins de cada mitjana n'hi ha 3 petites. La memòria de treball què ens permet? Això és el primer que ens donen, m'ho guardo. El segon que ens donen, m'ho guardo, però això em queda, això no se me'n va. I després aquestes també les col·loco allí. El sol fet de poder retenir aquesta informació que em permeti tenir aquesta visualització, jo llavors puc fer el càlcul. Si no és així, el que ens trobem és amb aquests pobres nanos que diuen sumo, multiplico, divideixo, no saben ni de què va, perquè realment tota la informació, els grans se li han anat del cap, els mitjans també, els petits també, caixes petites, caixes grans, no ha sigut capaç. I aquest és un dels problemes fonamentals que tenen amb el que és el raonament matemàtic. Un TDAH no confieu mai en que li quedi cap informació en el cap. Sempre visual, sempre ha de ser visual la informació, perquè si no se li en va del cap. Eren 39, no sé si ho veieu. A l'hora de fer el càlcul mental, allò que els nens han de fer a molta velocitat i cada vegada fer més velocitat. Aquesta nena amb un TDAH veu 7 més 9, allò que us hi diem, ens posem el 7 en el cap i llavors diem 8, 9, 10, i aquí ja no sap, el 9 se n'ha anat volant, amb la qual aquesta nana ja no sap com fer aquesta... Per tant, càlcul mental, tots els nanos n'han de fer, és obligat, no podem... Sí, però els TDAHs deixa'ls, si no tenen suport visual, ni ho intentis, perquè no se'n surten i a part de frustrar-se no faran res més. La comprensió lectora. Això també és molt important que es tingui en compte per què un nen amb TDAH té una baixa comprensió lectora, per què no hi ha manera agafi la idea principal d'un text quan llegeix, sinó que agafi detalls així aïllats, per què costa tant que s'aficionin a llegir, i també això també és culpa de la memòria de treball. Suposem que aquest nen ha de llegir aquest text. Comença, els vilatans van agafar, tal. Quan passen a la frase següent, la primera se n'ha anat. En condicions normals l'hem de retenir perquè la següent enllaci. Seguim un altre que se n'ha anat, seguim un altre que se n'ha anat i seguim un altre que se n'ha anat. Aquest és el nen que s'ha estat estona estudiant, que ha sigut incapaç de treure la idea general d'un text i que el que li queden són aquells detalls. Llavors passa allò de dir, és que m'he quedat en blanc, perquè és que realment són incapaços de connectar totes aquestes dades que han llegit. Amb un problema. Escriu 3 sinònims i un antònim de les 3 paraules següents. El nano TDAH. 3 sinònims i l'antònim ha anat, el qual posa els sinònims, els antònims no, i llavors ja hi som, no t'hi fixes, vas massa ràpid. A mesura que creixen la cosa es va complicant. En el moment que han de començar a aprendre punts, aquí sense memòria de treball això és una tortura. Tot el que hem de fer, si som conscients de tot el que hem de fer quan prenem apunts, escoltar el professor, retenir la informació per entendre què diu, per treure la idea principal, per transcriure allò que és més important i simultàniament anar llegint les notes de la pissarra, seguir escoltant el professor per no perdre el fil del discurs, inhibir estímuls distractors. Això és tot el que hem de fer quan escoltem i prenem apunts i això a una persona amb TDAH li resulta absolutament difícil i complicat. Una classe de tutoria, a vegades és que res li interessa, és que fins i tot en les classes de tutoria fa el tonto i no perd el fil, no s'entera de res. Quan estem en un debat, en una discussió entre diversos, hem d'escoltar els altres, hem de retenir la informació, memòria de treball una altra vegada, per entendre, per seguir el fil, per valorar si hi estic d'acord. I si hi estic d'acord he de pensar arguments després per defensar-ho i si hi estic en contra pensar arguments per rebatir-ho. Tot això ho he de tenir en el cap mentre espero el meu torn i està allà esperant el seu torn. I moltes vegades el que passa és que perquè no se li vagi la idea del cap ho diu i està interrompent per la impulsivitat, però també perquè per aquesta mala memòria de treball, perquè no se'ls vagi del cap, es posen al mig i sempre estan contestant.
Moltes vegades llavors tenen tantes coses a dir, però quan els hi toca dir-ho, el fet d'endreçar-ho mentalment per poder fer un discurs una mica coherent, això també els hi costa molt. Hem d'estar atent als senyals que m'indiquen quan puc parlar. He de respectar els tons de paraula i tot això sense deixar d'escoltar els altres per no perdre el fil. O sigui que realment a la vida de l'alumne amb TDAH hi ha moltes coses que són molt difícils i que només que es comprenguin ja tenim el 50% guanyat. Si saps que això aquest nano no fa perquè és un cara i perquè és un manta, sinó perquè realment aquest trastorn és el culpable de que a aquest nano li passi tot això. L'escola. Moltes vegades, cada vegada menys per sort, però encara hi ha poc coneixement del TDAH i sembla mentida, però encara hi ha la negació del trastorn, encara hi ha aquells tòpics que això és una invenció dels laboratoris, d'això, tal, encara en el món educatiu hi persisteixen força. Hi ha unes normes a les escoles que sovint són molt rígides i que li compliquen molt la vida en el nano amb TDAH. Per exemple, a partir, no sé si és de segon de primària, l'agenda. Doncs el nen amb TDAH, l'agenda de segon de primària no la porta bé, ni a tercer ni a quart, i no és perquè sigui descuidat. I el sol fet que això ho sapiguem i que cada dia abans de marxar, Pep, agenda, només amb això, i no exigir-li, perquè no puc fer diferències, tots els nens han de ser iguals, i a segon toca que facin servir l'agenda i que siguin autònoms, anem cada vegada posant més dificultats en aquests nanos. Els temps pels controls. Un nano amb TDAH, si tu li dones una hora endavant i li dones 15 problemes per fer amb un control, és impossible que et faci bé aquest control. No pot mantenir aquesta atenció sostinguda, que a més ningú li està donant cap feedback positiu, cap reforç durant aquesta estona. Començarà més o menys bé, amb ganes, la primera pàgina serà acceptable, la segona començarem a punxar i a partir de la tercera en allà ja no s'entera de res perquè és incapaç de mantenir l'esforç. Una cosa tan senzilla com donar-li la fulla, un problema d'un en un, fes-lo i porta'me'l, quan el porti, molt bé, vinga, anem pel segon. Només això, que no costa gens ni mica, li canvia la vida en aquest nano. El no puc fer diferències, aquesta frase és absolutament absurda. Si ara toca ja escriure amb un foli blanc, però hi ha nens que no tenen una mala grafia i els hi va millor escriure amb alguna llibreta pautada. Què més ens dona? Què més ens dona? I això sol, comprendre això, ajuda moltíssim al nano. Les dificultats que hi ha moltes vegades a les escoles per les adaptacions metodològiques. És molt fàcil que es facin adaptacions de continguts. Baixem el nivell, baixem les exigències. Però els nens amb TDAH, la gran majoria, no necessiten que se li baixin els continguts. Si l'ajudem a assolir-los, els pot assolir perfectament bé. I després hi ha allò que comentava abans la consellera, de l'hora aquesta que es fa de suport educatiu personalitzat, oi? S'ha de tenir en compte, i aquest és un tema que l'hem de parlar, perquè quan posem a un grup de nens que tenen un nivell de lectura baix i els posem tots a fer suport, i entre aquests nens que tenen un nivell de lectura baix n'hi ha un dislèctic, n'hi ha un que no coneix bé l'idioma perquè ha vingut fa poc temps, n'hi ha un amb TDAH, hi ha un nen. El reforç aquest inespecífic que farem en aquests nens no els hi servirà de quasi bé res. En el TDAH, per descomptat. En el dislèxic, amb que 5 minuts cada dia, fins als 8 anys més o menys, la mestra estigui fent-li uns exercicis de consciència fonològica, només això, 5 minuts cada dia. I si hi ha 2 o 3 dislèxics a l'aula o a la del costat i a l'altra, ho poden fer junts, són exercicis que poden fer junts i que li millorarà moltíssim. El nen amb TDAH, aquestes classes per millorar la comprensió lectora, així en grup, no li serveixen de res. Molt millor que li donem unes estratègies d'ensenyar-lo a subratllar, el que us deia abans, que res li quedi aquí. Per tot necessitem un suport visual.
això que us deia, no? Anem a treballar la comprensió lectora. Doncs clar, és que amb la comprensió lectora intervenen moltíssimes funcions, la codificació, el nivell de vocabulari, les funcions executives, etc. I el dislèxic pot tenir baixa comprensió lectora per lo que li costa de codificar, el nen que té un QI baix, el nen que té un TAM. Clar, tots aquests no els hi podem fer el reforç de la mateixa manera perquè no funcionarà. I a vegades més val una poca estona diària però d'un reforç molt específic que allò aquest nano ho aprofitarà molt més. I si a sobre tenim en compte el que passa amb grups socials més desfavorits que no tindran mai l'oportunitat ni de reeducació fora de l'escola, ni de professors de reforç, ni d'uns pares que us ajudin a fer els deures i us hi facin el reforç que necessiten, això sol anar a l'escola amb cada un d'aquests trastorns i començat aviat, canviaria moltíssim les coses. L'últim punt aquest de l'escola és que sovint és difícil entendre l'alumne amb TDAH. Jo aquí estic dient unes coses que són, molt bé, que està molt clar, però entendre el nano amb TDAH i tenir alumnes amb TDAH a l'aula no és una cosa fàcil en absolut. Hi ha coses que costen molt d'entendre i que costa molt acceptar que aquell nen no té cara dura i que és un cara impressionant per allò que passa a vegades. Escolta'm, però és que en vocabols està atent. És que fixa't això, és que he dit que la setmana que ve anirem a fer tal cosa i mira quines notes ha tret. I tot això és així, i és així. Una gran diferència amb la capacitat atencional que té, la capacitat d'autocontrol, de controlar l'inquietud motriu, de persistir en l'esforç quan una tasca és atractiva i motivadora respecte a una altra que sigui avorrida i poc gratificant. Sempre un nano TDAH que estigui fent una cosa que sigui estimulant, que el motivi molt, que sigui gratificant constantment, aquell nano amb allò s'hi pot passar hores, però no estudiant un examen de català o un examen això perquè no és capaç de mantenir aquell esforç. El nano amb TDAH necessita motivació i gratificació constant. Per tant, totes aquelles coses que la gratificació vindrà molt tard. A vegades els pares quan et diuen és que té una cara, li vaig dir que li compraria la Play, així, si aprovava els exàmens de la setmana que ve o els exàmens de final de curs i estem a 2 setmanes d'acabar el curs, diu, i ho ha aprovat tot. I jo sempre us hi dic, sí, d'acord, tenia una gran motivació, ha fet l'esprint final i llavors amb això ha vingut una gratificació immediata. Si li hagués dit que la Play li regalava a principi de curs, li regalaria a final de curs si treia bones notes, es hagués oblidat de la Play, perquè per molt estimulant que fos el premi, en absolut és capaç de mantenir l'esforç. Perquè la disfunció executiva, de les funcions executives del lòbul frontal d'aquests nanos, precisament és responsable d'això, de que necessitin tasques motivadores amb una gratificació immediata. Hem de pensar que el lòbul frontal dels nanos, que és el que s'encarrega de totes aquestes funcions, va madurant al llarg de la infància i fins i tot fins als 18-20 anys inclús. Llavors, el nen amb TDAH és un nano que el seu lòbul frontal està per sota de l'edat i de la seva intel·ligència. Una mica amb un nen de 5 anys ja sabem que li hem de presentar coses motivadores, fer-li un reforç positiu, perquè si no el motives un nen d'aquesta edat. Quan té 7 anys ja no hauries de fer tanta cosa per motivar-lo així, però el nen amb TDAH de 7 anys necessita encara que facis les coses d'aquesta manera. Funcionen sota pressió i com que no gestionen bé el temps, tot ho deixen fins al darrer moment. Això fa que moltes vegades els nens amb TDAH, si són nanos que són llestos, entre que són llestos, que funcionen sota pressió, que a últim moment es posen a estudiar, que vagin funcionant durant la primària. Però aquests nanos que vam anar bé tercer, quart, cinquè, comencem a baixar, sisè, comencem a baixar, a l'ESO ens estrellem, és perquè això ja no els hi serveix, però això són el que ells són capaços de fer-ho i no és per ara dura. La família, un altre aspecte evidentment molt important. Sovint altres membres de la família
tenen també un TDAH. Això segur que amb aquesta situació els mestres us hi heu trobat moltes vegades. Hi ha molts estudis, que aquest és un del doctor Soutullo de Pamplona, que va fer una anàlisi i veure així com la incidència a la població general és 3, 4, 5%, quan hi ha un familiar directe amb TDAH el risc de tenir-lo ja és més o menys del 30%, i si és la mare el risc és del 60%. Vull dir que això és un punt molt important a tenir en compte, perquè totes aquelles pautes que posem per casa, aquells límits, aquella coherència, aquella tingui el suro, tatxin de l'agenda, tot això, a la família dels TDAHs costa molt, perquè moltíssimes vegades els pares també són TDAHs. I aquest és un aspecte que és important i hem de tenir en compte. El que comentava de la dificultat per educar a un fill amb TDAH, l'índex de separacions i de divorcis és conegut que és molt més elevat en famílies amb persones amb TDAH. Costa entendre i acceptar moltes vegades pares que pateixen un trastorn, sobretot a vegades passa que a la parella n'hi ha un que és organitzat, meticulós i així, i l'altre és el TDAH, i el meticulós, el perfeccionista aquest no pot entendre el que li passa en aquest nano. Llavors, ja abans que l'Helena m'ho digués, ja pensava fer-ho. Ja per acabar, aquesta diapositiva jo la poso moltes vegades, però és que és la realitat del nostre país. Les prevalències de tots els trastorns o per l'aprenentatge és elevadíssima, i això no és el nostre país, això és a tots els països del món. Per tant, en una aula de 25 alumnes tenim 1 o 4 dislèxics, 1 o 2 trastorns de llenguatge, etc. De tal manera que en una aula de 25 alumnes hi ha entre 2 i 10 nens que tenen alguna dificultat d'aprenentatge. I si a vegades us sembla dir, no, doncs mira, a mi no me n'ha tocat cap, busqueu-lo, perquè segur que n'hi ha algun que s'ha escapat. Bé, el resultat de tota la feina que fem no és meva, és de tot un equip molt ampli de dones. Sempre dic que estem encantats de rebre homes en l'equip, però no hi ha manera. Gràcies. Gràcies, doctora Anna Sans. A veure, dues qüestions de mètode. Tenim uns minuts per fer unes preguntes, però si algú vol preguntar. Però el que demanaríem, per favor, és que no féssiu la pregunta és que jo, el meu fill, un dia ja el vaig portar, sinó que siguin preguntes que d'alguna manera siguin generals, les respostes de les quals ens enriqueixin a tots. No preguntarà ningú després del que he dit. Sempre et porten un micro. Bona tarda. En la prevalència que hi ha entre... És que estic sense fònica, estic treballant amb un grupet bastant. Volia preguntar això, la prevalència dels nens que no tenen hiperactivitat, quina hi és, i després si també potser les nenes queden més aquestes que arriben al final a ser diagnosticades perquè no donen tant soroll, diguéssim. Bé, el tipus més freqüent és el combinat. L'hiperactiu impulsiu, que es considera més que és una primera etapa del que després serà combinat, i l'inatent en principi és menys freqüent, més freqüent amb les noies, però jo penso que no ho és tant d'infreqüent. Depèn una mica d'on es facin els estudis, si poblacionals, i de, per exemple, nosaltres, és una unitat de trastorns de l'aprenentatge, en veiem molts de nens inatents, moltíssims nanos que no han sigut mai hiperactius, que no han sigut gent, però precisament perquè no han sigut res de tot això, han passat per alt i s'ha considerat que era uns mantes, no?
De nenes n'hi ha moltes més d'aquestes, perquè quan es distreuen doncs és menys freqüent que siguin disruptives i tal, tot i que evidentment n'hi ha, però jo estic convençuda que d'inatents n'hi ha molts més dels que surten a noves estadístiques. És que estan detectats, diguéssim, no? Que hi ha molts més, sí, se veuen més quan arriben més amunt, potser, no? Bé, sí, probablement n'hi ha molts d'aquests que a vegades consulten a secundària, que els pares venen una mica amb la idea de dir, miri, vinc per veure si li passa alguna cosa, però jo el que crec és que no li passa res i que simplement no s'esforça, no està motivat, és apàtic, etc. Sí, bona tarda. Jo només volia preguntar si hi ha alguna manera de posar-me en contacte o bé amb TDAH Catalunya o amb l'Hospital de Sant Joan de Déu per fer consells, per no entrar ara en temes que serien de debat molt llarg i que no és el lloc, penso, ni el moment. A nivell meu professional jo voldria saber com ho puc fer, sincerament, doncs, per donar a conèixer els dubtes que tinc, que sento de la meva experiència professional. Bé, després podem parlar. info@tdhcatalunya.org. Que és millor que el contacte sigui l'Helena i que després ens ho vagis passant. Jo tenia dues preguntes i són bastant diferents. Una és com es pot informar a les famílies que quan van al pediatre i li expliquen que li han dit que el seu fill o filla té un TDAH i la majoria de vegades amb comorbilitat de trastorns d'aprenentatge o de TOC o que sigui, com poden fer-ho si el pediatre de la Seguretat Social no vol fer la derivació ni a l'Hospital Clínic, ni a Sant Joan de Déu, ni a la Vall d'Hebron? Hi ha alguna manera? I després... No, espera, anem, perquè si no la meva memòria treballa tampoc és... A veure, això penso que va passant menys, però encara passa molt. Jo penso que no hi ha res com fer cartetes, i els mestres en feu molt poques. No us agrada escriure, m'imagino que a vegades us sentiu insegurs del que veieu, del que poseu, però realment si fas una nota benvolgut, doctor, tal, jo veig que en aquest nano i tal, i que s'hauria de professional, jo penso que pocs professors, pocs metges es negaran a fer un... o inclús amb això que hi haurà en el protocol, les fulles aquestes, els qüestionaris, tu fas una noteta i adjuntes els qüestionaris dels pares i els vostres dels pares o només els vostres, i a veure, jo penso que aquí és difícil. Ara, si fem de fer servir d'intermediària a la mare, és que la mestra m'ha dit, miri que és pesada perquè és que no l'aguanta, perquè això, clar, el metge probablement valorarà la informació d'una forma molt diferent. Gràcies. A veure, l'altra pregunta, no sé si l'Anna Sans ha vist ja el protocol que s'ha presentat la consellera, perquè o des de la presidència de TDAH Catalunya, a mi hi ha un fet que m'amoïna molt i és que els nens o nenes que presenten un TDAH hiperactiu impulsiu moltes vegades reben assetjament escolar. I això és molt difícil, primer, d'adaptar a les escoles i després de tractar. Per tant, això es contempla en el protocol, li donen eines als mestres i a les escoles per abordar aquest problema? Deia la meva àvia, sabater a les teves sabates. Això vull dir que els professionals que han elaborat el protocol, amb la participació nostra de les famílies, de sanitat, etc., és el Departament d'Educació. Coneixem el marc general del protocol que l'heu conegut avui. Coneixem detalls d'aquest protocol. Fins a l'últim d'això, fins que no estigui publicat, no el podrem, diguéssim, esmicolar. I ja se'm n'ha l'olla, la meva memòria executiva també està fina avui. La pregunta quina era? A grans mals? M'hi poso. A l'assetjament.
si el protocol... Els TDAHs, a veure, els TDAHs tant poden ser víctimes d'assetjament ells com assetjadors. Sí, passa les dues, de les dues maneres i a vegades les dues alhora. El que passa, penso, m'hi poso, sí, tant. Que és impossible que un protocol contempli totes les possibilitats del que li pot passar, no? Veure, com a complicació de la conducta, del mal rendiment escolar, de tot plegat, amb un nano amb TDAH li poden passar moltes coses. Penso que l'important és que detectem el TDAH, tractem el TDAH i si fem tot això probablement ja aquestes complicacions no arribaran o no haurien d'arribar. Dues preguntes, 3, 4, i és que ens quedarem sense descans i sense poder anar al lavabo, que ho sapigueu. O sigui que feu preguntes de resposta ràpida. Bona tarda. Mira, m'agradaria saber la relació amb la hiperactivitat, amb impulsivitat i altes capacitats, si pot ser. La meva idea, o que jo penso en aquest aspecte, és molt clar. Un nen molt llest pot ser TDAH igual que els altres, punto. El dir el nen és hiperactiu, és impulsiu, aquesta classe perquè com és tan llest s'avorreix, jo no m'hi he trobat mai. Passa que és això, un nen molt llest pot tenir la mateixa patologia que tenen els altres i ho viuen especialment malament. Llavors aquí la conducta moltes vegades es complica. Pot ser pitjor conducta. I un tema que no s'ha parlat de gens ni mica és el tema farmacològic. El tema? Farmacològic. És que no era aquest. Sí, disculpa, és que no és el tema de la jornada. Vale. Bona tarda. Jo he vingut per primera vegada aquí i soc diagnosticada de trastorn dèficit d'atenció. Vaig anar al Vall d'Hebron, em van fer totes les proves i per suposat tinc un tractament. Durant la meva vida m'ha passat tot el que s'ha dit aquí. He anat a escoles, he anat a molts llocs. Fins i tot als 10 anys vaig tenir anorèxia per no voler anar a l'escola. Ara, en aquest moment, penso que és una gran cosa. El que sempre m'ha quedat amb un interrogant és, diguéssim, al resoldre els problemes de les persones adultes, quines capacitats tenen en la qüestió de problemes, no? Si són capaços de qüestió cognitiva, de resoldre una sèrie de coses si no són conscients del seu problema. Jo penso que hi ha tot el que és el tractament, sempre el tractament multimodal per un cantó farmacològic, però tot el tractament cognitiu, conductual, que suposo que la Rosa Bosch ens en parlarà després, és evident que facilita molt tot això i per donar recursos i sí. D'acord, gràcies. Fem dues preguntes més perquè si no ens menjarem el temps de l'altra ponència. Hola, bona tarda. Dues preguntes. És convenient que un pare faci de professor particular? I una altra més. És beneficiós el repàs per a aquests nens amb TDAH? Sortir de l'escola i anar 2 hores al repàs amb altres nens? A veure, el dels pares fer de professors, en principi, i per sentit comú, no. S'acaben barrejant totes les coses, tota la vida familiar va al voltant de les feines escolars, quan arribem a casa a la nit per sopar tots junts estem enfadats a l'hora que hem estat fent deures. El que passa que també és cert que si no hi ha una altra possibilitat i amb uns pares que puguis donar unes normes així, però en principi evidentment no és el recomanable. I amb el del repàs, una altra vegada el mateix que deia abans, una cosa inespecífica, anar a fer repàs, això no serveix de res. Hem de pensar que el nen amb TDAH, si té una del costat que li va fent repàs i li va marcant la pauta, i ara fem això, i ara fem l'altre, i ara això, funciona de meravella. El dia que li posen aquella prova en l'examen sense l'adult al costat, sense el lòbul frontal extern que estava fent l'adult, aquell nano ja no funciona. Llavors, sempre la reeducació ha d'anar destinada a donar-li estratègies perquè pugui ser autònom. Els problemes de matemàtiques, allò que se'n van les idees del cap. A veure,
Intentem que les dades del problema les subratlli en blau i la pregunta en vermell. Veure, donar-li estratègies que li estàs donant un suport visual i que a aquell nen li serveixen per poder-les fer ell quan s'enfronta sol a les seves tasques. Una més que hi havia per aquí i... Sí, jo sóc una mare que just al novembre farà un any que he començat el peregrinatge amb un noi adolescent pels serveis psicològics i mèdics. I a mi el que em sobta una mica, i voldria que m'aclareixis, és com en el diagnòstic, jo, la meva experiència fins ara, ja he anat al teu hospital d'una vegada, he d'anar a la segona visita, és que tot es queda en uns qüestionaris per fer el diagnòstic que fan l'escola, que jo per educació, perquè soc educada, no he obert el sobre del que ha contestat el professor perquè, en fi, no vull més negativitat a la meva vida. I després un qüestionari que hem de fer nosaltres i que parlem amb el nen. Si tu dius que hi ha veritablement una afectació neurològica que es pot veure al cervell, per què no es fa això per sistema? Per desestimar dubtes. Perquè no serveix de res. Ja pot ser congruent amb el que he dit abans. Una mica. Hi ha evidència científica de la disfunció cerebral fet amb estudis de recerca, però que no són estudis que es puguin fer de forma sistemàtica, però és que tampoc serien diagnòstics. El diagnòstic del TDAH és un diagnòstic clínic. Com estem valorant el cervell d'aquell nano? Doncs valorant-li les funcions executives, igual que quan vols valorar el ronyó fas un anàlisi d'orina per veure el resultat del funcionament del ronyó, quan estàs valorant el funcionament cognitiu, doncs valores aquelles funcions que saps que el cervell té aquí i té allà. Vull dir que el diagnòstic és clínic, no és un diagnòstic de signes ni molt menys, és una entrevista llarga, és una entrevista amb la que s'ha de fer una història clínica des del nano molt petit, s'han de llegir totes les notes, vull dir, has de fer diagnòstic diferencial amb tota una sèrie de coses que poden semblar un TDAH que no hi són, però no tenim cap prova mèdica que ens doni el diagnòstic. Passa com amb tantes coses. Amb una depressió tampoc pots fer una analítica o bé, amb tota una sèrie de trastorns. Les proves neurològiques, exploracions complementàries, ressonàncies, electros, això no tenen cap paper en el diagnòstic del TDAH.